que la tele emeti el Valls Redis d'aquest cap de setmana motivarà els dos equips, especialment els vallencs, que tenen l'oportunitat d'acomiadar el 2022 a la perfecció, igualant a la classificació amb el líder de la primera catalana, una victòria per sobre. Entre Redis i Unió Esportiva Valls, a banda, hi ha el canvi de LED i el Sant Boià, del segon al cinquè, ascens a Superliga Catalana, mentre que només el campió pujarà a tercera federació. No serà el partit que decideixi el desenllaç del curs, però sí que és la matinal futbolística més il·lusionant per als de l'Alt Camp, gràcies al directe TAC12. Sí, nosaltres ho agafem com a, doncs, com un escenari per exposar-te, perquè els jugadors, sobretot els jugadors, doncs, puguin arribar a més persones. Aquest partit ho hem d'agafar positivament, no? Ojalà, i tant de bo, cada partit es pogués veure per la televisió, no? Perquè així els jugadors se senten més protagonistes, tenen més repercussió, arriba molta més gent. Jo crec que és positiu. Guanyar 2-6 a Molins de Rei encamina els de Manel Cazorla, on han sigut durant tot l'inici de campanya, i a excepció de la derrota per 0-3 l'últim cop que van competir al Vilà. En la línia regular d'un grup que sap quines són les seves potencialitats i defectes. I ja són 4 els punts de diferència respecte al primer dels rivals, que continuaria la temporada que ve a Primera Catalana. Hem fet la feina, entre cometes, fins a arribar al Parón de Nadal. Passi el que passi, seguirem allí on volem estar, que són les zones que et donen com a mínim el privilegi de jugar a la Superliga l'any que ve, i a partir d'aquí, doncs, anirem a guanyar el partit. Ja et dic, tot el que li donem més de valor a aquest partit, si no sortís bé, seria un lastre molt gran. Llavors li hem de donar que el partit són 3 punts. El Redis acaba de pujar a Primera Catalana, però capitalitza un ambiciós projecte com a hereu virtual del desaparegut Reus Deportiu. Divendres enfilarem la prèvia tècnica d'un cara a cara que narrarem a la tele diumenge i en directe, des de 2:15 del migdia.